contes a tort i a dret, amb la Berta del Poblet. Filomena, quina pena. Una història de Berta Rubió. La Filomena, quina pena, tenia por de tot. De la carn arrebossada, dels globus grocs, dels músics de carrer, de les nenes que saltaven a corda, dels pots de mostassa, dels plàtans madurs, de les senyores que portaven carretons d'anar al mercat, de les peixeres i fins i tot dels porcs senglars. La Filomena, quina pena, tenia tantes i tantes pors que se li va anar fent un nus d'escàndol, un nus tan i tan gros que un bon dia, pataplaf, s'hi va entrebancar. Ai, llavors, tot van ser presses i corredisses. La por dels croissants de xocolata, fora cap aquí. La por dels jerseis de llana vermella, fora cap allà. La por de les llenties cuites, fora més enllà. Fora la por de les formigues remenudes. Fora la por de les senyores amb berrugues. Adéu-siau a la por dels gelats de maduixa. Fins mai més, por de fantasmes, monstres i bruixes, deien les metgesses. Per més de 40 tisores esmolades i unes quantes dotzenes de bisturís punxeguts. Però va valdre ben bé la pena, perquè la Filomena ja no tenia por de res. La Filomena, quina pena, ja podia saltar bassals amb els peus junts, posar-se bufandes de ratlles, jugar a la petanca i menjar amanides de tomàquet. S'havia tornat tan intrèpida que es va comprar un carretó per anar al mercat i fins i tot un peix de colors amb peixera. I sabeu què? Que va menjar llom arrebossat fins que li va sortir per les orelles. Ja no tinc por dels llapis de colors i els plàtans me'ls menjo de dos en dos, deia la Filomena. Se li havien deixat, això sí, ben amagada entre els dits del peu, una por menudeta, una por dels terrossos de sucre i dels caramels de vainilla. Però era una por tan i tan petita que qui sap si se la va trobar mai. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.